El tema central de la meva llicència ha sigut la producció d'uns materials per poder treballar matemàtiques amb ordinador, de manera absolutament virtual, amb la qual cosa els únics elements necessaris per desenvolupar un curs de matemàtiques de primer d'ESO seran l'habilitat dels estudiants a l'hora de fer les matemàtiques i els ordinadors on estaran encabides totes les activitats que els estudiants hauran de desenvolupar i tots els recursos que, a més, aquests nois necessitaran. El final del treball de la llicència ha estat una pàgina web on s'han recollit tots aquests materials. En aquest sentit, qualsevol professor de qualsevol centre de Catalunya pot utilitzar aquests materials a la seva aula, tant virtualment, a nivell d'ordinador, com presencialment, de la manera que a la web hi podem trobar tant les materials virtuals com els materials per poder imprimir a l'aula i desenvolupar una aula tradicional. L'aula ja és el resultat del treball de la llicència, és una pàgina que està viva, que continuo mantenint, que continuo posant al dia. Primer de tot perquè sempre detectes petits errors que necessiten la teva actuació per arreglar-los. Però també penso que és un bon element que estigui oberta a tothom i viva en el moment en què qualsevol professor que utilitzi els materials pot fer-me arribar les seves opinions, les seves valoracions, les seves modificacions si cal, i en aquest sentit jo les modificaria. O el professor que es pogués descarregar els meus materials, els materials de la llicència, al seu espai, ell podria modificar-ho i podria arreglar-ho. Per tant, d'aquesta manera, aquesta pàgina web vindria a ser com una mena de mare de moltes altres pàgines web que anirem desenvolupant-se per treballar matemàtiques a primer d'ESO. Hi ha molts aspectes que permetrien poder continuar el treball. Per exemple, ampliar els continguts de matemàtiques que es treballen a altres nivells de l'ESO, segon, tercer, quart, ja que jo només he treballat primer d'ESO. Per altra banda, a l'institut on treballo, que és on he desenvolupat la llicència, la diversitat a l'aula no és molt elevada. Potser seria interessant també desenvolupar la llicència, desenvolupar les activitats en quant a veure com interactuen més diversitat a l'aula del que jo tenia. Per altra banda, a la pàgina web, això ja és més adreçat al professorat, a la pàgina web el que ja són les activitats que he desenvolupat. Estic desenvolupant, ja com a continuació de la llicència, dos aspectes. Per una banda, les competències matemàtiques que permetrien desenvolupar les activitats i recomanacions per al professorat de cara a desenvolupar aquestes activitats a l'aula.